ja sabia més o menys el que volia fer, que era la robòtica, la programació, l'electrònica. Era un món que m'apassionava i vaig decidir tirar per aquí. Pues que cada cosa és algo nou, no? O sigui, tens un problema i l'has d'intentar solucionar i al final això mola. Sobretot la robòtica és molt visible i bueno, a mi m'agrada veure quan un projecte ja ha acabat, dius, ostres, això ho hem fet un equip o ho he fet jo i mola molt, mola molt. Deu agafar sistemes de netejar vidres, motors sobretot, per a sector agrònom, per maquinària pesada, com podeu veure aquí. Jo soc enginyer en automatització i faig sistemes de visió, programa PLC, robots, escales, que són on l'operari o els líders veuen la informació de la línia. Sobretot ara es veu un canvi molt interessant, que és la indústria 4.0, i crec que implementar-la aquí serà un gran repte, que de fet ja s'estan implementant coses i ja n'hi ha coses implementades, però sempre n'hi ha més. Sobretot el que més me'n recordo és d'estar estudiant amb companys, un grup d'estudis, i en els moments d'estrès anar en grup sempre et dona més força, no? Són gent molt propera que sempre està disposat a ajudar-te. És igual l'hora que vagis, és igual, sempre estan allà per donar-te un cop de mà. I si tens dubtes, estan fins que ho soluciones. Tenen un aprenentatge molt pràctic, tenen molts contactes amb moltes empreses, els professors també es mouen, vulguis que no, la bolsa de treball també és una gran oportunitat per buscar una empresa. Sí, la veritat és que té bona sortida laboral, l'EUS. Sempre has de tindre l'actitud treballadora, que això ens ho remarcaven molt sempre a la universitat, perquè tu pots ser molt bo en alguna cosa, però si no tens actitud treballadora ni evolucionaràs, i això sempre ens ho han remarcat molt. Crec que l'enginyeria venen reptes molt nous, com he dit, la indústria 4.0, la intel·ligència artificial, i crec que potser la intel·ligència artificial és un camp de treball que donarà molt a dir.